Desconec que està buscant l'Ogüero perquè en teoria no hi ha res davant del sofà. Però anem a averiguar-ho. Agüero? ¿Me deixes provar? No me está pasando la aspiradora ahí. Ja el tinc! Baixo la música. Tada! A veure, no està perfecte, clarament, ¿vale? Se veuen irregularitats, però ja el tinc! Ta-txan! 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 ¡Tará! ¡Bien! Bien! Ya només cal colocarlo. Bien. Bueno, entonces explico la historia. La cosa es que este mueble, lo que acabo yo sola, acabo de montar, hauria d'anar en aquell foradet d'allí. Però, per nada y menos, no puede ser, ¿vale? Pero este trocet de aquí de merda no encaixa allà, ¿vale? Entonces, com m'ha costat un munt montar-lo i no el penso tornar, només per l'esforç que m'ha implicat montar-lo, lo posaré aquí, ¿vale? Així que, a veure, el meu lavabo és el que és, vull dir, ja ho veieu, que el meu lavabo és molt petit, jo no tinc lavabo d'influencer, ¿vale? I el que volem és substituir estas cosa asquerosa que tinc des de fa molts anys, que és de Wallapop, i ja està demanant clemència. Entonces, vaig a fer una transició d'influencer. Per exemple, si jo ara faig... Ai, no sé com fer-ho. 1, 2 i 3. Bueno, ja està. Ja hem col·locat el moble, ja hem posat cosetes, hem hagut de redistribuir una miqueta tot, de fer una miqueta de neteja, però bueno, pues està tot. I ja està. Ja tenim armari nou i s'ha fet de dia i tot. Adéu.